La virtut de l'Hortènsia és que és una persona d'esquerres, jo m'hi sento identificada i per tant considero que és un bon valor. La veterania també és un valor, penso que el Pep Andreu ja fa anys que ha adquirit un compromís des del seu punt de vista, que no coincideix amb el meu, i penso que és un premi aquesta característica a la seva tasca. És un tipus simpàtic, jo fa molts anys que el conec, vam treballar junts fins i tot en una obra i sempre hem mantingut una bona relació, encara que estem a les antípodes pel que fa al nostre punt de vista. No? Igual que la veterania, també penso que la joventut és una característica positiva. Home, aquesta senyora entona bé. A mi m'agrada molt la música, toco el piano i canto amb la coral de la universitat i perquè entona, doncs potser tindria alguna afinitat i fins i tot podríem fer algun duet. Jo discrepo en moltes coses de les que ha fet, però no tinc cap motiu per condemnar-lo a patir res. Penso que hauria de purgar bastantes coses. Penso que un, quan ha tingut la confiança de tanta gent i de tants companys de partit i l'ha traït, doncs aquest ha d'anar a l'infern directament. La seva trajectòria de sempre globalment el salvaria, malgrat que tindria la temptació de si entra a cel o purgatori, però en fi, al costat del senyor Nadal segur que no. Aquest el poso al cel. Ja si pogués ser aquí entremig, perquè no sé si això és possible. No, perquè sap que, no, és que entre aquests dos anys han passat moltes coses negatives a Catalunya, no? Hi ha molta gent que està patint i tota la crisi l'ha fet recaure sobre la majoria, no? I sobre la minoria privilegiada no els ha demanat res. Això és imperdonable.